Martí Pere Ferrer s'ha posat al capdavant com a autor i com a intèrpret d'una obra de teatre, de fet un monòleg, sobre la figura de Tennessee Williams, una deconstrucció del mite que es podrà veure aquest cap de setmana a la Sala La Planeta dins la programació de teatre independent. Tennessee Williams, al seu apartament de Nova York, mentre està en el procés d'escriure les seves memòries, decidint què cal incloure i què no, amb les seves reflexions íntimes. Aquesta és la posada en escena a través de la qual Martí Pere Ferrer despulla un dels dramaturgs nord-americans més importants del segle XX, però també una persona profundament turmentada per diverses circumstàncies de la vida. Tennessee W és un monòleg de gairebé una hora i mitja en què l'espectador no trobarà una biografia clàssica. Trobaran la part més humana del personatge, doncs totes les seves pors, totes les coses que li van passar, perquè ens sembla que és el que la gent no coneix. Les obres de teatre estan publicades, estan representades, però la part humana del Tennessee Williams, que finalment és la part humana una mica de tots, no? A vegades sentir-se perdut, a vegades sentir-se rebutjat, sentir-se que has arribat a un lloc i després et tanquen la porta. En una altra ocasió la Rose es va amagar un ganivet de cuina a la butxaca i es va preparar per sortir a la visita del seu psiquiatre, suposo que amb propòsits evidentment homicides. Nosaltres el que hem buscat en aquest espectacle també és recollir una mica la desmitificació del personatge, no? Passar del mite a l'home. L'any vinent en farà 100 del naixement de Tennessee Williams i arreu del món se celebrarà l'any Williams. L'obra és una coproducció del Teatre Blau amb el Teatre Tantarantana i el Centre d'Arts Escèniques de Reus. Demà s'estrena a Girona i a les 2 primeres setmanes de novembre es representarà a Barcelona i al gener a Reus.